vídeo, la Marta de Quart ens explicarà una acció per reduir el plàstic. Mireu quin truc més accessible a tothom i us estalviareu molts diners. Atenció! Càmera i acció! Em dic Marta, faig quart i us parlaré de com reduir ampolles de plàstic. Nosaltres, abans, la meva família i jo, utilitzàvem botelles de 2 litres i això vol dir que per aconseguir 8 litres necessitàvem 4 ampolles d'aquestes. I ara hem passat a comprar botelles de 8 litres i 2 ampolles de vidre. I llavors, amb l'embut, el fiquem a l'ampolla i la plenem. I així ja gastem menys plàstic. Així. També ara ja utilitzem botelles reutilitzables de plàstic, que també les prenem amb aigua de la botella i així no gastem tant plàstic per cada dia per l'escola ni comprem una i així sempre tenim la mateixa. Adeu! Sabeu que Catalunya consumeix 9 milions d'envasos de beguda al dia? D'aquests 9 milions, només 3,5 milions són reciclats, però l'altra resta, que són 5 milions i mig, són abocats, incinerats o abandonats. Espero que us hagi agradat la idea. Aquí, Càmera i Acció, per un món millor!